Hola, benvinguts a l'Alternativa, el programa que fem conjuntament la Universitat Autònoma de Barcelona, en concret la Facultat de Ciències de la Comunicació, SICOM, que és una ONG, que es diu Solidaritat i Comunicació, i la Fundació Catalunya Periodisme Plural. L'Alternativa és un programa per al foment del debat democràtic i el pensament crític, i avui volem parlar precisament d'internet, perquè volem saber si, amb l'aparició d'aquesta xarxa global, com han canviat les nostres societats. Si, de fet, internet connecta, desconnecta, si d'alguna manera ha possibilitat la creació de països molt més democràtics. En fi, de tot una mica volem parlar sobre internet avui aquí, a l'Alternativa. De ben segur que hi haurà coses positives i negatives. El programa d'avui l'hem titulat Internet, paradís perdut. Comencem. Deia Manuel Castells, en la seva famosa trilogia La societat de la informació, que el capitalisme ha derivat en un model en què la principal font de productivitat és el coneixement i que la generació, el processament o la transferència de la informació era clau i bàsic per a la productivitat de les noves societats, no? Però quin paper juga internet en tot aquest sistema, en tota aquesta nova societat, en tot aquest nou sistema de producció i en tot aquest nou model capitalista global? Avui en parlem de tot plegat amb els convidats d'avui i comencem per presentar la Sandra Álvaro, que és doctora en Filosofia per la Universitat Autònoma de Barcelona i investigadora de la cultura digital. Sandra, moltes gràcies per haver vingut a l'Alternativa. Gràcies a vosaltres per haver-me convidat. Molt bé. També presentem a la Lourdes Muñoz, que és enginyera tècnica en informàtica i presidenta d'Iniciativa Barcelona Open Data. Benvinguda a l'Alternativa. Gràcies per ser aquí amb tots nosaltres. Encantada de debatre amb vosaltres. I finalment saludem a Javier Díaz Nozzi, que és professor de la Facultat de Comunicació de la Universitat Pompeu Fabra i experta en periodisme i internet. Moltes gràcies per ser aquí amb tots nosaltres. Gràcies a vosaltres. Bé, la primera pregunta que posem sobre la taula. Internet connecta o desconnecta? Qui s'atreveix a parlar, el primer? Hiperconnecta. Hiperconnecta. I potser és una de les noves realitats. O sigui, jo crec que que internet ens ha generat una nova revolució. Estem en una transició i segurament ni els intermediaris ni la formació que tenim les persones o la que ens han donat d'entrada abans d'aquest canvi, estem preparats, no?, en totes les noves situacions tan accelerades, no? Però en realitat jo crec que hiperconnecta i crec que és positiu en general. El que també genera noves derivades d'aquesta hiperconnexió, com tots els fets a la vida socials, canvia amb derivades positives i amb negatives. I la Sandra, què en pensa? Jo penso que tu que has introduït a Manuel Castells, per exemple, no? Ell va definir internet precisament com a espai per l'autocomunicació massiva, no? En un principi és veritat que internet democratitza l'accés a la informació i empodera els ciutadans perquè els dona veu, no? Però al mateix temps, també ha dit Manuel Castells que a internet no estem sols, no? I és un espai que dona lloc a que la gent amb reclamacions similars es trobi i pugui organitzar-se col·lectivament, no? I per això internet va jugar un paper important a la primavera àrab i més recentment a la marxa de les dones als Estats Units, no? Però també tenim que últimament, així com internet ha anat evolucionant i s'ha anat fent cada vegada més present a la nostra societat, hem arribat a un moment en què les dades, la producció de dades és tan massiva que hem hagut de recórrer a sistemes automatitzats, a algoritmes per administrar-les, no? Aquests algoritmes se volen neutrals, però lluny d'això estan reproduint els nostres prejudicis, treballen de forma no transparent i, a més, ara mateix hem descobert que han creat això, el que en diem bombolles de filtratge, no?
D'això en volíem parlar, precisament, de les bombolles de filtratge. És a dir, quan un està, per exemple, no sé, jo no sóc del Facebook, però molta gent explica que quan un posa les seves preferències a temes importants, la bombolla del Facebook només li filtra aquelles preferències. I altres temes que potser podrien ser interessants, allò et deixes de rebre-ho. Està possibilitant a internet el fet de que jo m'estigui agregant a determinades comunitats amb uns únics i definits no sé, valors o afinitats o temes que a mi m'agraden en detriment de d'altres? Jo crec que això sempre ha passat en tots els mitjans de comunicació. De fet, hi ha teories que diuen que els ciutadans podem estar molt influïts pels missatges dels mitjans de comunicació, i això una miqueta és força innocent, perquè això vol dir que el ciutadà és una mena de tabula rasa que ho accepta tot. Després hi ha una altra teoria que diu que els ciutadans tendim a buscar els mitjans i fons d'informació en general que s'acoplen als nostres interessos, gustos, etcètera, etcètera. Per això internet i algunes empreses típicament americanes, que és el cas de Facebook o de Google o de, en fi, els anuncis d'internet ho estan fent molt bé. I això ha posat una revolució que jo crec que els mitjans de comunicació establerts, els que es diuen els ligas i mídia, no estan sabent administrar bé, diu els mitjans de comunicació com a plataformes d'anuncis i de publicitat han sofert una quebra molt evident del model, diguem-ne, tradicional de les ligues i mídia, i no saben una mica què fer-ne. Però Google o Facebook sí que en saben què fer-ne. Llavors, rebem molta informació de determinades coses i no hem rebut d'altres. Jo crec que això planteja un problema fonamental que jo crec plantejar sobre aquest debat, que és no és tant que la informació que rebem sigui sesgada o parcial o directament falsa, que això és un problema, evidentment, i en podem parlar, sinó que, a més, l'altre problema és la informació que mai rebrem perquè les fonts són interessades i mai ho han estat en què la puguem rebre. I això sempre ha existit. Sí, però el que passa és que, per exemple, un editor d'un diari doncs bé, té uns criteris editorials a l'hora de publicar una informació, una notícia, un reportatge, una crònica, una entrevista. Però, és clar, aquestes empreses, quins són els criteris d'edició? És a dir, Google, Crinkit, quins criteris... O Facebook, o... El problema precisament de Facebook és que no té criteris d'edició. Aquest és el problema. Ni els vol, llavors, tampoc. Perdoneu, ara mateix, que... ara mateix Facebook està reconeixent, està... Després de tot el que ha passat amb les notícies falses i l'efecte que han tingut a les eleccions americanes, Facebook, Mark Zuckerberg, el director, s'ha vist obligat a publicar una carta reconeixent que Facebook no és neutral. Perquè fins ara la idea que teníem de les xarxes socials és que era un lloc on la gent pujava continguts i després una tecnologia neutra els administrava, no? En base a les nostres preferències, el que nosaltres volíem veure, etc. No? Però Zuckerberg ara s'ha vist obligat a dir no, nosaltres som un mitjà social, formem part de la comunitat global i hem de reconèixer la nostra responsabilitat dintre de la formació d'aquesta comunitat global, no? I que aquesta comunitat es formi d'una manera pues, inclusiva, democràtica, etcètera, etcètera. No? El problema està en... El que ara és un problema realment és com veure com es farà això, no? Jo creia anar un moment enrere i tornar a la pregunta. Primer, jo crec que hem de diferenciar tres coses diferents. Internet no és Facebook. No. Internet és una xarxa de xarxes on hi han molts continguts. Continguts de mig, i una cosa és un servei de la societat de la informació, com és Facebook, com és Twitter, com és etcètera, una altra cosa és un buscador i una altra cosa és un mitjà de comunicació. I per tant, jo segueixo pensant... Sí, però la gent no ho distingeix, això. Bueno, però és que això no és problema. La gent mira continguts, notícies a través de Facebook... Però hem de distingir la responsabilitat de cadascú. Una cosa important és que un 60% de la població, això només, això que a Espanya, s'informa a mirar les notícies a través de Facebook. Sí, però... Només un 50% i un percentatge major de gent... Amb això no dic que no tinguin cap responsabilitat. Estic dient que el paper d'una xarxa social no és el paper d'un mitjà de comunicació. I un dels principals problemes, que és que on volia arribar, és que els mitjans de comunicació, amb el gran canvi d'internet, hi ha gent que ho diu, el periodisme no està mort, està més viu que mai, però el model de negoci dels mitjans està en crisi. I el paper dels mitjans de comunicació també. I per tant, retrobar el paper dels mitjans de comunicació, la seva supervivència, perquè tenen un paper democràtic, és fonamental. I jo
Jo no li donaria aquest poder als Facebook, li donaria un altre paper. El que buscaria és com els mitjans s'han de sobreviure. Però són els propis mitjans... Com a mitjà de democràtic. I una altra qüestió és, que per mi estic obrint com dos grans debats, és Facebook, les xarxes, hem d'exigir com ciutadans, no que sigui un mitjà, però sí que les seves normes siguin transparents i que el dret tenim com a ciutadans de pública. Perquè jo no vull que Facebook es converteixi en mitjà de comunicació. Vull que cada usuari pugui publicar el seu, però vull també que les normes de lo que surtin siguin més clares perquè la gent sàpiga, perquè tu pots desconnectar ràpidament. El Facebook, per al seu nou algoritme, per exemple, és veritat que et prioritza més les notícies dels que més segueixes, però tu pots canviar. Però qualsevol ho pot canviar, però qualsevol té la informació fàcil de com canviar-lo per poder accedir a la informació. És que, de fet, no pots. Llavors, bueno, sí, tu pots dir, si canvies les normes, canvies per almenys que no te salguen les últimes, hi ha coses que sí que pots canviar, però la gent no té aquesta informació. Llavors, hem d'exigir més transparència i més normes a les xarxes socials que normes, però no d'editorials, perquè l'editorial l'ha de posar cadascú, sinó de funcionament. Però en el moment que els mitjans de comunicació, singularment els diaris impressos que han vist com s'han afegit almenys dues grans crisis, que és una crisi general econòmica, que és la crisi que ens ha afectat a tot o que ens està afectant a tots, i una crisi del periodisme perquè no se'n saben sortir. Es tenia un model territorial d'anunci per pàgina i ara l'anunci és per clic i llavors no saben què fer-ne i no saben com mantenir un negoci que no s'ha de mantenir. I una de les coses que han fet, i singularment a Catalunya, i no posaran només, és tirar-se de cap a Facebook. Facebook té una sèrie de normes, perquè Facebook efectivament no és un mitjà de comunicació, com a molt és una xarxa de socialització o una plataforma de disseminació. Per tant, Google no té per què estar interessada en informació d'un determinat sentit o d'un altre. Ell ofereix coses i, en tot cas, censura, i la paraula no és innocent, algunes una mica descabellades. Per exemple, Facebook censura mugrons. Sí. Quan a Nova York una persona o una dona pot anar perfectament ensenyant els mugrons pel carrer i el censura obertament, no sé què, amb algoritmes o una persona que va esborrant fotos. Jo crec que els mitjans de comunicació, singularment els diaris, estan donant el que es diu en castellà palos de ciego. I es tiren a Facebook, perquè Facebook, sobretot si fiques imatges o vídeos, aconsegueix més clics i és igual que aconsegueix amb una notícia de rellevància o tirant del fil o tirant cortines de fum o posant fotos de senyoretes lleugeres de roba. I això ho estan fent mitjans com La Vanguardia, com El País, com mitjans precisament seriosos. Estan donant, sobretot, notícies, diguem-ne, lleugeres, soft news, sobretot a través de mitjans del grup, de la premsa esportiva, per exemple. I, mitjans com La Vanguardia estan donant un clic al seu mitjà esportiu que no és el resultat de l'Atlético Madrid-Real Madrid, sinó que l'última xicota del Cristiano Ronaldo s'ha posat en biquini a no sé quina platja paradisíaca. Això ho estan fent. Parlem, no deixem encara els mitjans de comunicació i m'agradaria introduir un altre element, que és el tema de les notícies falses, no? Ja que estem parlant de mitjans de comunicació o de plataformes de xarxes socials que difonen continguts de mitjans de comunicació, perquè d'alguna manera vosaltres dieu que no són mitjans, però estan difonent continguts de mitjans i estan difonent notícies. Per tant, haurien de tenir una responsabilitat d'edició si estan transmetent. No sé, és l'opinió meva, el que passa que... Jo crec que haurem de tenir una responsabilitat d'edició, però és una opinió personal meva. És a dir... També el legislador alemany té aquesta opinió, el que no sé si se'n sortirà per la via legal. Bueno, perquè veurem, però aviam, en el moment que tu estàs transmetent una sèrie de notícies i de continguts, i a més aquests continguts estan filtrats per una sèrie d'algoritmes, tu ja adquireixes una responsabilitat sobre aquest contingut, en el moment en què l'estàs filtrant i l'estàs orientant. I esculls una porció de la realitat i no n'esculls una altra. I, per tant, una interpretació de la realitat i no una altra. Per tant, estàs fent d'editor en benefici propi teu. I, per tant, hi ha d'haver un criteri editorial, entenc jo, i un contracte amb la teva audiència, amb el teu públic, amb el teu usuari que està utilitzant allò. Dit això, parlem una mica de les notícies falses. Un té una mica també la sensació que... O sigui, les xarxes socials que estan a internet i utilitzen internet per poder-se difondre, sembla com si els fets ara no estiguessin connectats amb la veritat, sinó que els fets estan connectats amb els meus prejudicis, amb allò que a mi m'interessa, amb la meva situació de confort. Quan veig un meme pel WhatsApp, me'l crec o no me'l crec en funció dels meus prejudicis o dels meus criteris.
Com ho veieu, això? Això és un dels altres efectes que està provocant aquesta nova societat de la informació? Això és una novetat? No, és una novetat. Sí, però com a mínim s'està reproduint, no? O s'està expandint. Sí, s'ha multiplicat. S'ha multiplicat, sí. Un problema, una cosa que ha afavorit la disseminació de notícies falses ha sigut precisament aquestes bombolles d'informació que dèiem abans, no? O sigui, el fet de que... O sigui, tu no poses... Exactament no funciona. No és que tu posis unes preferències i Facebook t'ensenyi coses respecte a les preferències que tu declames que tens, sinó que Facebook realment monitoreja què és el que nosaltres fem, què és el que nosaltres llegim, què és el que ens agrada, què és el que fan els nostres amics, quins amics tenim. I construeix el nostre entorn dintre de la xarxa social conforme a aquesta actitud, no? Prevent què és el que farem després, què és el que ens agradarà, no? Aleshores, això crea aquestes càmeres de ressonància en el que és veritat. Només rebem notícies que són afins al que nosaltres pensem, no? Notícies o, bueno, memes o tot... Un meme, encara que no vingui d'un mitjà d'informació certificat, també té una influència a l'opinió pública, no? I bàsicament perquè és algo que s'estén a la xarxa de forma viral. Sí, és una dracera cognitiva, no? Exactament. La gent, en una manera o altra, passa a formar part del que nosaltres creiem o nosaltres pensem o aprovem o no aprovem, no? Aleshores, aquestes càmeres de ressonància el que fa és crear narratives independents, no? I elimina el que és el diàleg social, no? I el debat. Aleshores, és clar, no tenim, dintre d'aquestes càmeres, no tenim mitjans. El compartir i el distribuir aquests continguts es fa de forma crítica, no? Perquè no tenim mitjans a veure quin és l'altre costat o a contrastar la informació que tenim, no? Digues. A veure, què succeeix? Jo crec que les societats abans tampoc era tan crítica com pensaven. És que a Facebook està el 99% dels internautes i els diaris els llegien el 15% de la població. Per tant, no pensem que el 100% de la població tindrà la mirada crítica. Jo voldria, com una societat democràtica madura, que fos així, que tendim a aquesta societat, dels, per exemple, lectors dels diaris, que és una franja petita, com s'ha dit, que el 15, vosaltres sabreu millor que jo els números, però crec que estava per allà dels... Ara, abans compraven el diari en físic i ara el llegeixen, no? Llegir el diari, no fer clic a una notícia, eh? Només el llegien el 15% de la població. I, per tant, el que passa és que nosaltres veiem en directe i queda reflectit tot el que... No he dit tota la població, perquè no és tota, la massa de població pública ho diu. I volem que tota la població tingui la mirada crítica de la gent més llegida, a nivell universitari, que tenia una mirada crítica. Bé, ens mostrem més com a societat, com a som tots, o ho veiem gravat i ens impressiona més, perquè abans no ho veiem escrit, publicat. La publicació té un poder, i això els que sou periodistes jo no ho sabeu. Per això el poder que li donaven a un paper o a una publicació en físic. I per tant, jo crec que socialment no té el mateix valor. La gent no ho valora igual. No valora igual el que parlava amb la plaça. O sigui, jo crec que les xarxes en general, jo tampoc diria que totes són iguals. Jo crec que el que necessitem és, primer, educació als ciutadans per contrastar la informació. Això és bàsic en una societat democràtica. I això és una assignatura pendent de totes les democràcies. I no vale que tu te lo busques, no? Por favor, que eduquin ja com una assignatura obligatòria, com un contingut, no d'usuaris acrítics de los servicios que nos dan, sinó de com contrastar, com si jo no vull anar al Facebook, puc agafar-me notícies i tenir fonts veritables, com puc contrastar la informació. El ciutadà ha passat de poder distingir, entre cometes, 5 diaris, 5 capçaleres o 6, ¿vale? Abans, per dir alguna cosa, La Vanguardia, El Periódico, El País de Catalunya, l'Avui... Tu fa uns anys igual tenies 7 i tu sabies una mica, havies d'aprendre de 7 les línies editorials per tu filtrar, com a ciutadà, els que s'ho llegien, que no, repeteixo, no eren tots, molts només veien la tele. I ara és tota la informació de totes les fonts, aprendre d'on la puc agafar, quins serveis ens queden informació, com la puc contrastar, és un deure democràtic que jo crec que no estem posant com a societat, com a deure democràtic i com a dret de ciutadania en la societat de la informació. Sí, no, ¿vale? L'alfabetisme digital és una cosa que... És molt més que entrar a internet, eh? Exactament. Sí. És entendre que hi ha serveis de comprovacions de fets, que...
Bueno, després, jo crec que aquesta distinció que feu també és una mica estranya i no entendre molt bé què és internet, perquè o sigui, dius mitjans de comunicació i internet per una banda. Clar, és que hem d'entendre, abans els mitjans de comunicació era l'accés que tenia la gent a la informació, no? Avui tenim accés a la informació per molts altres mitjans, no? Internet, sobretot, no? Aleshores, no necessàriament té més autoritat. O sigui, hi ha diaris que s'ho han guanyat, no? Jo llegeixo el New Yorker. Però no necessàriament té més autoritat un d'aquests mitjans de comunicació tradicionals a d'altres fonts d'informació, pàgines web que estan verificades i que són molt sèries, blogs, ja dic, pàgines web acadèmiques, tot això. La Viquipèdia està comprovada de forma col·lectiva, és un projecte col·lectiu i té molta, ara mateix, jo crec, és la font d'informació més accedida i més valorada d'internet. Això és positiu o negatiu per tu? Això és positiu. Ah, vale, per mi també, o sigui que hem capaços com a... Reclamar aquesta autoritat, que els mitjans de comunicació... Jo crec que el que hem de veure és la part positiva d'això, no? I com integrem aquests mitjans de comunicació tradicionals amb aquestes noves formes que té la gent d'informar-se, no? I no... Els mitjans de comunicació tradicionals, Legacy Media, tret d'alguns pocs... unes poques excepcions com el New York Times o el The Guardian, que per cert té un forat econòmic descomunal, però jo crec que l'exemple de Legacy Media, de mitjans tradicionals que estan encertant això també, perquè té una redacció, uns periodistes que empenyen cap allà, és el New York Times. New York crec que és una revista poc llegida, perquè és per l'elit americana, blanca, per tant, per l'elit que vota Hillary Clinton i que, per tant, està molt lluny de la majoria de Trump. Té una figura odiada per la redacció, que és el The Verificator, una persona que mira amb lupa tots i cadascun de les dades que es diuen a un article i diu no són 3.242 habitants, sinó que són 3.243 segons el cens de l'últim any i això ho has de posar així i si no, que això no es publica. Clar, el que ocorre és que una revista com New Yorker té un ritme de publicació que no és el d'internet. A internet tot va molt de pressa i això... és per bo i per mal, i ara explicaré també un cas que jo crec que serveix d'exemple, que és molt recent. Però volia també dir una anècdota que em va passar a mi l'any 98 a la Universitat d'Oxford. Jo em vaig trobar allà el professor Anthony Smith, que és l'autor d'un llibre magnífic que es diu Goodbye Gutenberg, dels primers anys 90, que deia que això s'estava acabant i que els mitjans de comunicació, és a dir, els editors de diaris impresos, havien de reaccionar a cosa que no han fet. Vaig trobar-me amb ell i vaig proposar d'organitzar un seminari amb ell allà a la Universitat d'Oxford i em va dir, no estic interessat. I no està interessat, professor, i bueno, és una butat. Dic, però saps que és per a mi internet? I internet és això que permet que un tio de la calanya de Rupert Murdoch, que és l'amo de The Times, el gran mitjà paradigmàtic de la premsa pretesament seriosa britànica, i és l'amo de The Sun, que és exactament el model contrari, és allò que es ven als supermercats, que té interessat en notícies sensacionalistes, esportives, etc., que és l'amo de tota la informació, controli el que jo he de saber i no he de saber. Això vol dir que té més armes, té més eines, perquè jo només sàpiga el que Rupert Murdoch vol que sàpiga i no sàpiga el que Rupert Murdoch no vol que sàpiga per no parlar de Berlusconi, en 98. En 98. És a dir, més mitjans de disseminació no vol dir més informació, vol dir més informació repicada, que és diferent. La informació està en molt poques mans, el que passa és que la repiquen moltes mans. Twitter o Facebook són mitjans molt jeràrquics, on les xarxes que es produeixen d'informació són jeràrquiques. Una persona o dues fonts d'informació que saben com es fa això, controlen tot i la resta de la gent fa likes i retuits, bàsicament. Jo crec que això és un problema que no sabem com gestionar. I finalment hi ha un altre concepte que jo crec que és interessant, que ha descobert el professor de la Universitat de Northwestern en Chicago, Pablo Boskovski, és que els joves s'informen a través de les xarxes socials, el que diu la notícia incidental. Per un jove la notícia és una cosa que li arriba a Facebook com moltes altres coses, però que no li arriba directament del País, del periòdico, de La Vanguardia, del New York Times o de New York, que li arriba per Facebook, Twitter o Instagram. Per un amigo, també molta gent abans s'informava per amics. O sigui, no tothom llegia i escoltava les notícies tots els dies. Si no t'ho explicava la teva mare, el teu amic t'explicava passat no sé què, o sigui, això ho veiem a través d'altres mitjans. O sigui, la socialització de la informació que es feien per mitjans analògics i més a poc, el que ha canviat sobretot és la velocitat, crec jo, i les connexions. Ara ens l'envia un amic, publica algú
una notícia i t'enteres. Abans t'ho explicava, el que igual abans t'explicaven tres coses al dia i ara t'arriba una foto per l'Instagram, una altra per al WhatsApp que ha compartit, una altra per, o sigui, perquè a més les xarxes socials per la gent millennial, pels més joves, no tenen res a veure, no pels adolescents, que són una altra nova generació, no tenen res a veure per les nostres. Ja aquests no estan cap a Facebook, ja no utilitzen Twitter, tenen unes altres xarxes. Jo crec que hauríem de fer una distinció en el que és contingut, el que és informació, el que és notícia, el que són els gèneres periodístics. Perquè moltes vegades el que estem parlant són de continguts que jo rebo. O sigui, notícies estrictes, possiblement no les estigui rebent. Però això per una banda. Sí. Això per una banda. I per l'altra banda, ja que estàveu parlant dels likes, dels retuits, això dels retuits, del fet de que... De la interactivitat, diguem-ne, no? Parlem una mica de la interactivitat. La interactivitat significa que, per exemple, una notícia, una informació o el que sigui, jo la puc comentar, la puc retuitar, la puc fer, la puc extendre, la puc compartir, etcètera, etcètera, no? I significa altres coses, no? Significa estar, doncs, no sé, amb 5 pantalles obertes, estar pendent de 50 pàgines web, del Facebook, mentre estic estudiant, mentre estic mirant el diari, mentre estic fent diverses coses, no? Estem arribant al tema de la... És a dir, la interrupció incessant i la interactivitat constant, no? Allò està sempre absolutament enganxat a una diversitat de finestres obertes incommesurable. Això què està provocant, aquest fet? És a dir, aquest excés sobre excés d'informació, sobre excés d'interactivitat, això també ha de tenir unes conseqüències. Però no sé si sobre excés d'informació o sobre excés d'input, perquè al final el que passa és que ens arriba la mateixa notícia, vull dir que el Madrid s'ha classificat per la final de la Copa d'Europa a Cardiff, i hi ha algú que no ho sàpiga? Li agrada o no li agrada el futbol? Bueno, no, però al mateix temps estàs veient que el teu amic ha preparat un pastís de no sé què, que l'altre amic teu s'ha fet una foto a la platja, que la neboda de la teva amiga acaba de... Vull dir, tenim... Però jo crec que aquest tema és molt complicat, no? Perquè té a veure amb l'educació i després... La forma en què nosaltres coneixem, inclús diuen que les nostres connexions neuronals també evolucionen amb els temps, no? Llavors pot ser-ho perquè nosaltres sigui una cosa que distreu aquest multitasking constant per les noves generacions. Aquest està enganxat constantment a internet a través de xarxes socials o a través del que sigui, dels continguts que siguin. Realment provoca reflexió? Realment provoca crítica en el ciutadà? O provoca apatia? No, apatia no. Jo crec que el que provoca... És a dir, fer un like, m'agrada o no m'agrada, això és, no ho sé, transgradeix? És que la interactivitat al nostre entorn, diguem-ne, català o espanyol, amb els mitjans de comunicació que tenim, es redueix bàsicament a dues coses, a fer likes i retuits i a comentar en notícies que generen en menys d'un minut 3.000 comentaris que ningú es llegeix, i molt menys el periodista que ha escrit la notícia. Vull dir, no hi ha diàleg. De fet, els mitjans de comunicació i els estudiosos de la comunicació i els periodistes, fa temps que hem descobert que la principal característica de la comunicació digital no és ni la interactivitat, ni el diàleg, això són les potencialitats, ni l'hipertext, que et permet accedir a la font directament, és la immediatesa. I explicaré un cas molt recent que simplificarà molt bé i no vull prendre partit. Aquesta setmana els mitjans de comunicació, molt ràpidament, publiquen fins i tot amb una foto una suposada nota de Marta Ferrusola dient que això, la mare superiora del convent demana al mossèn que transfereixi dos missals a la biblioteca del capellà de la congregació. D'acord? Aquella mateixa tarda, els Pujols, tinguin o no raó, diuen que això és una prova preparada. Però ara, en aquell moment, tot ja ha corregut per internet i és igual que sigui falsa, mig arreglada o no. Perquè fins i tot els comentaristes més afins a Convergència estaven dient i acceptant això. Sigui no veritat, que no m'hi fico. Vull dir, no hem donat temps a que es creixi la càrrega de la prova. Ha corregut i ja està. És verosímil, quadra amb la imatge que teníem de la Marta Ferrusola i dels suposats negocis del Jordi Pujol i família, i sigui o no estrictament veritat, mig veritat, o no tota la veritat, o del tot veritat, és igual, la imatge ja s'ha creat. I l'opinió pública s'ha creat.
La interactivitat, permeteu-me que faci la cunya i que torni amb el tema, perquè m'interessa bastant. La interactivitat emancipa, és a dir, abans els mitjans de comunicació, els tradicionals, o, si voleu, la visió romàntica dels mitjans de comunicació. La gent, o els editors, els redactors es barallaven perquè consideraven que aquella notícia s'havia de donar, perquè aquella informació la gent l'havia de saber, perquè pogués tenir la informació suficient perquè pogués prendre aquella millor decisió en la seva vida. Avui en dia... Jo sí. O sigui, els mitjans no són tan idíl·lics com no, ara. Jo estic parlant ara d'una visió... El paper dels mitjans de comunicació. Doncs les funcions dels mitjans mentira, de comunicació... També hi havia premsa grova, una cosa és el que són ara els mitjans de comunicació que estan condicionats per la propietat. Una cosa és... Val. Però una cosa és la funció dels periodistes i la funció que haurien de tenir els mitjans de comunicació. I la funció dels mitjans de comunicació és perquè la gent pugui... És a dir, la funció del periodista és donar aquella informació perquè la gent pugui prendre les millors decisions possibles en la seva vida. I aquest és l'ideal que ha d'anar tot periodista. Jo no ho crec. Jo crec que l'ideal d'una empresa informativa és fer escales i fer diners. Fer diners, cosa aquí estem radicalment en desacord. Però el desacord és molt lícit. Si no són mitjans públics... Però la interactivitat emancipa o hauria d'emancipar, en el vostre entendre? Jo crec que la interactivitat és una nova possibilitat que no tenia. I hem de prendre així, ni més ni menys. O sigui, ni li donem un valor excessiu ni un valor mínim. O sigui, abans la gent ni podia fer like a una notícia. Abans, repeteixo, la gent es llegia el paper el 15%. O sigui, només el 15% de la població aquí, per la casa nostra. Per tant, ara hi ha una nova possibilitat. Tu com a mínim pots fer like, pots comentar, pots com a mínim interactuar, que no ho podies fer. En els mitjans i en altres espais d'internet, repeteixo, perquè jo crec que el debat d'avui és internet. I per tant, pots fer-ho a mitjans, pots fer-ho amb altres persones i... Quan has dit el debat no es produeix, és que el debat no es produïa als mitjans tampoc. Els mitjans informaven unilateralment, els mitjans ho informaven unilateralment. Hi havia les cartes al director, hi havia... Home, jo crec que les redaccions fa un temps eren molt més democràtiques que ara. Això és un altre tema. Jo parlo ara de l'usuari, el que rebia. Jo parlo com a ciutadana, no com a periodista ni com a redacció. Com a ciutadana jo rebia, obria el diari i m'agradava més o menys. I ara tinc la possibilitat d'interactuar. El mitjà, o a lo mejor el Facebook, no el Twitter, igual no són els llocs de debat, però en internet sí que n'hi ha espais de debat. És que tot no serveix per tot. Hi ha espais molt interessants i foros on la gent pot debat... Però debat no vol dir que un entri, digui la seva normalment d'una manera poc educada i marxi i no respongui, que és el que es fa en els comentaris. I això es fa perquè, a diferència del New York Times, que té un lloc magnífic que es diu Room for Debate, no s'exigeix que la gent signi amb el seu nom de veritat. Perquè els mitjans de casa nostra que volen és molts comentaris per vendre's als anunciants. New York Times vol pocs i bons. Si vols pocs i bons, es poden aconseguir. Es poden filtrar. Jo no parlava dels mitjans. Dic que en els mitjans es debateix poc, però hi ha altres espais en internet, que ni són les xarxes, que els propis usuaris se les han pogut crear amb eines gratuïtes de debat. I aquestes possibilitats abans no les tenia un usuari. Un ciutadà no tenia fàcilment la manera de comunicar-se amb 100 més que estaven lluny de casa seva i poder debatre. I per mi això és un valor que abans no tenia, com has dit tu, en el moviment de dones, amb molta gent sense veu, sense poder veure publicació, s'han creat debats. I s'han creat xarxes que no podien existir. El que passa és que això ho fa la gent que té més coneixements, més accés a la tecnologia, més capacitats per poder generar aquests... Però cada vegada és més fàcil. Els blogs, tot el... Que ara ja està denostat aquest terme, perquè estem més endavant, però tot el tema de la web 2.0 va crear espais... El problema és que no és tan fàcil. Però molt més fàcil que abans. Abans qui podia publicar? Qui tenia el poder de publicar? Quan et donava un mitjà la possibilitat de publicar. Ara tu pots fàcilment, amb molts pocs coneixements, crear un blog en mitja hora i començar a publicar i a difondre, aunque sigui entre 100. El que jo no dic que això sigui comparable amb un mitjà de comunicació, no és comparable, però tens la possibilitat d'arribar a 100 persones que abans no podies, o a 1.000 si tens més contactes. Igual no a més, però abans no tenies ni aquesta possibilitat, a no ser que tinguessis molts calés per tu fer una carta, enviar-la... Hi ha una anècdota, a mi m'explicava un col·lega, un professor brasiler, que va fer una entrevista a un dels grans propietaris de mitjans de comunicació, de diaris, de grups multimèdia a Brasil, i finalment, quan va pagar la grada, li dic, tinc una pregunta, vostè què en pensa de la llibertat d'expressió? I li va dir el magnat, la llibertat d'expressió. Vostè vol tenir una veu? Faci com jo, compris un diari. És a dir, una empresa que edita diari. I no.
clar, això ha canviat potencialment, perquè podem fer un blog, i podem fer un blog millor dissenyat que el New York Times, i podem fer un blog amb molta interactivitat i molts vídeos, però tenim l'accés a la informació privilegiada que té el New York Times, que és una empresa i una estructura molt potent que porta molts anys. Un ciutadà normal i corrent té aquesta possibilitat, i per tant els blogs són espais informatius o són espais que repiquen i comenten notícies, no, poques exacte. Notícies. Depèn, hi ha blogs que són espais informatius, i sí, hi ha dades obertes, disposables a tothom, i avui en dia la gent té accés a informació, a vegades millor que els periodistes. I la falta de comentaris útils als diaris, en part, és culpa dels diaris, que no són capaços de crear eines de comentari que funcionin bé. Ni de filtrar-les, però no estan interessats. Bueno, ja. Pues... molt fàcil de fer, eh? Això no és culpa ni de la web. Ni d'internet, ni, no, no, ni de les persones. És culpa, clar, és culpa de la falta d'interès dels diaris. Per tant, perquè eines hi ha. O sigui, ara mateix, ja et dic, hi ha eines que permeten automatitzar i ajuden a la gent a verificar les dades i a verificar els fets. Perquè dius, clar, hi ha molta informació. Pues, vale, pues automatitzem a veure com podem comprovar que aquesta informació és veritatera, no? I podem anar, tenim anàlisis de text, tenim anàlisis automatitzats d'imatges i podem fer moltes coses. Sí. El The New York Times té tant èxit perquè té aquesta secció de visualització de dades, que és fantàstica. Uh-huh. Si els altres diaris no tenen això, és... Volia introduir un altre element, és a dir, quan... i sembla que això m'ho contestarà molt bé la Lourdes, que és presidenta d'Iniciativa Barcelona Open Data. És a dir, quan jo obro un compte a Gmail, estic donant unes dades. Quan obro un compte a Facebook, estic donant unes dades. Quan obro un compte a Twitter, estic donant unes dades. Què passa amb aquestes dades? La gent és conscient de com s'estan utilitzant aquestes dades? O, és a dir, s'està predint el meu comportament? S'està predint el patró de comportament de milers i milers de persones? És a dir, quina repercussió pot tenir això, realment, per part d'aquells que posseeixen totes aquestes dades? I crec que això és molt important. A veure si t'ho puc resumir ràpidament. A veure, tots aquests nous serveis de la informació, el seu negoci són les dades. Quan Google es va crear, això, per això no és cap novetat. Ara, o sigui, fa 10 anys, jo fa 5 anys només, jo trobava articles en els diaris d'economia dient que bé, o quan va sortir Google, que no tenia tot de publicitat, no sé si us recordeu, els buscadors estaven plens de publicitat, Google va sortir i t'oferia pantalla blanca, t'oferia una altra cosa, que va canviar totalment Google. O sigui, el seu algoritme es basa per primera vegada no en la publicitat, sinó en el que la gent faci. O sigui, la posició en Google no la decideixen els diners, les decideixen en el buscador, estic parlant, no d'altres serveis, la decideixen quanta gent fa referència a les pàgines. Bueno, i això va canviar... Els buscadors mai s'han basat amb els diners, eh? Perdona, els d'abans sí. El d'abans, abans de Google, tu tenies publicitat explícita i tu quan entraves una per part, una categoria... Hi havia una part per això, però... Havia una categoria, bé, podia haver alguna mínima, però els grans buscadores, i era público, te ponien primero les notícies, los que pagaven. No, i l'algoritme, el que va canviar els buscadors, va ser que el poder lo tenia l'espai. I d'aquí va sortir el SEO, que llavors la gent intentava posar paraules per situar-se, es va tenir que canviar l'algoritme perquè no fessin trampes la gent i realment si intentaves fer entrar posicionament la gent. Això és un gran canvi conceptual molt important a la xarxa. Però, i la primera cosa. I la segona, que van dir, no, és gratis, és gratis, no hi ha anuncis, i el meu email és gratis, o el Facebook és gratis, perquè el seu model de negoci no és el contingut, el seu model de negoci són les dades. I en aquell moment no, però després s'han adonat compte a diverses empreses, i es parla de que les dades són la nova matèria prima, perquè hi ha serveis, hi ha model de negoci basades en les dades de les persones, perquè tu quan fas accepto te dicen, jo usaré tots tus datos, a canvi te doy el servicio gratis, jo no quiero pagar, o jo pago un hosting en el que per tenir email a l'any pago igual 80 euros, llavors tengo jo mi luresmuñozdesantamaria.cat, llavors jo pago a l'any, llavors les dades són meves a canvi, llavors tu vols tenir, o jo també el tinc, un Gmail, que no me, nunca sé... No vull que se'm queixa de tot el que m'amagatzemo, no allà, puc posar tot el que vulgui, me poden enviar tots els arxius i me quiero quedar tan tranquil·la de que les coses gratis no existeixen. Efectivament. O sigui, els serveis. O sigui, hi ha coses gratis a la vida, però els serveis tenen un cost. I en aquest cas et canvien per dades. Llavors, jo el que crec fonamental és dues coses diferents. Un, s'ha d'exigir transparència
quina gestió es fan de les dades? O sigui, ha de ser massa... Per exemple, això en Google va canviar molt perquè es va generar una polèmica pública fa 2 o 3 anys, llavors ara ha fet més transparent la seva política de privacitat, tu pots llegir, otra cosa és quanta gent té informació, però va tenir-ho que publicar, tu en teoria pots canviar, entrar i modificar, perquè va haver una corrent contra Google i va tenir que canviar les seves polítiques i fer-se més transparent. Jo aquesta transparència la regularia, per llei faria que el que facin amb les teves dades ha d'estar... publicitat, saps? Tu puguis veure, no amb les teves, sinó en general amb les que se van, no que estigui malament o sigui dolent. I segon, un tema públic important com a societat. I el segon són les dades obertes, que deixeu-me que les defensi, perquè breument, és també la nostra missió, que és, molt breument, t'ho diré en una frase, donat que les dades són la matèria prima, una de les noves matèries primes, un input per fer negoci, per fer projectes, per fer qüestions socials, nosaltres demanem que totes les dades que paguem entre tots els ciutadans, les dades de les administracions, es publiquin en datasets accessibles per tothom, perquè tothom, de manera democràtica, els pugui utilitzar. I, per tant, que aquesta sigui la matèria prima més democràtica, més accessible. I, per tant, en això treballem. De tota manera, totes aquestes dades, aquestes empreses, que deuen ser molt poques, les empreses que deu haver a internet, que tenen aquest gran volum de dades i que les gestionen... Mitjans de comunicació internet, clar. Amb això es pot preveure el comportament dels ciutadans? Sí. I en algun punt, en algun moment, es podrà arribar a preveure què votaran? Sí, de fet ja. S'està fent ja, sí. Els algoritmes de... Això que se'n diu d'aprenentatge automàtic es basen precisament en analitzar molts casos previs per treure uns patrons i ser capaços de preveure què és el que... I això quines conseqüències pot tenir? Molt i molt dolentes, per exemple, poden prevenir, ja fan, igual que aquests algoritmes poden prevenir què passa, poden preveure el que tu voldràs comprar, també et poden curar. Poden veure, per exemple, en algunes universitats dels Estats Units que ho estan permetent, utilitzar Big Data per veure si el patró de comportament dels alumnes durant 20 anys és aquest noi o noia que aprovava tot, segurament el següent trimestre podrà suspendre una, vamos a intentar ponerle un refuerzo para que no pase. És un exemple molt concret, però pot haver molts. Primer s'ha fet només per a màrqueting, però hi ha altres qüestions de la indústria, de la societat, de la sanitat, que es poden utilitzar per preveure situacions que ens poden ajudar. L'altre dia fèiem unes jornades de Big Data i estan intentant fer un projecte de Big Data a justícia per preveure el comportament dels presos o de la gent que es jutgi, per veure si un jutge ha de posar pressió preventiva o no per preveure si aquest s'escaparia o no o compliria amb la pressió. Hi pot haver usos socials, usos pregnes... És a dir, que en aquests moments podríem saber si la majoria de ciutadans de Catalunya votarien en un referèndum d'autodeterminació. Si tens les dades del seu comportament. I depèn com sigui el referèndum, com es produeixi, quina campanya... El problema és que això té molt bones aplicacions, però també... O sigui, es diu que això és una nova revolució i serà... canviarà la nostra societat completament. Està canviant. Però cap a bé o cap a malament? Perquè això sembla... S'hauria de mirar bastant en peus de punt, no? Aquí està el problema. I com ens podem defensar que això no s'utilitzi de manera negativa? I el que més que defensar és nosaltres com a ciutadans hem de tenir clar tots els usos de les dades, quins ens interessen o no. Per tant, primer hem de tenir més informació de tot això. I entendre els processos amb els que s'administra. Tothom no els podrà saber, tothom no cal que sàpiga els algoritmes, però hem de tenir gent experta, creïble, que pugui tenir una mirada crítica, com tots els processos socials que hi ha gent organitzada a la societat civil, per dir, ei, doncs això, volem les dades públiques, o ei, volem transparència, o dictar com a ciutadans i ciutadanes que hi hagi noves regulacions que ens ajudin. Perquè la regulació és difícil en un món molt global, perquè la regulació que pot ser d'una determinada forma a Espanya o a Alemanya, que està intentant regular les fake news, als Estats Units d'una altra manera. De fet, en internet hi ha dos mons legals, que és el món dels Estats Units, que va apostar per les autopistes de la informació i empreses que analitzen dades, mentre que Europa va apostar pel contingut. I llavors són, clar, models absolutament oposats. Uber és això. Uber és una empresa que té les dades, et posa en contacte amb altres usuaris que et porten amb el seu cotxe a l'aeroport, perquè el model econòmic d'Al Gore, directament de l'administració Clinton, era aquest. Llavors, han provocat Google, Facebook, etcètera, mentre que a Europa tenim Europeana, que està molt bé, però és una altra cosa. Aquí apostem pel contingut, als Estats Units apostant per les information superhighways.
Què ocorre? Que el model de negoci de Google, Facebook, Instagram, etc., no és americà, és global, i per tant necessiten poques barreres arancelístiques per començar. On paga impostos Uber o Google o Facebook? On redimonis paguen els impostos? A una Unió Europea que no té una harmonització fiscal. Això és culpa de la Unió Europea, no? Tots a Irlanda perquè permetem a la Unió Europea que facturin allà. Perquè a la Unió Europea tenim els paradisos fiscals a dins. És que tenim a Luxemburgo a dins, que tenim Andorra a dins, que tenim Suïssa a dins. I a més, no cal anar a països extracomunitaris per europeus. És que la fiscalitat és diferent al País Basc del que és a Irlanda o a Itàlia. I llavors, clar, les empreses no tenen més que localitzar-se. Sobretot aquelles empreses que no tenen una gran estructura física, Amazon, per exemple, que té un magatzem. Però hi ha moltes coses. El que està desapareixent, per exemple, és el model del comerç tradicional. La nostra ciutat, permeteu una miqueta que sigui deliberament cínic i provocatiu, una ciutat botiguera, això és una debacle. La gent ja no compra a la botiga de barri ni al gran magatzem, compra a Amazon. Amazon està servint productes de supermercat en qüestió d'hores. Amazon ha signat un contracte amb Prisa, l'editora del País, per servir diaris físics en més de 2 hores. El quiosc és mort. El quiosc es dedica a vendre la grossa de Nadal, xiclets i recarregar targetes de telèfon, fins que existeixen les targetes telefòniques. M'agradaria ara encetar el darrer tema, perquè ens queden pocs minuts, si no voldria deixar de poder-ne parlar. Com els ciutadans poden recuperar una mica el control d'internet? Ja sé que has parlat del tema de la transparència, sobretot. Però ja sé que avui en dia els temes de regulació sonen molt malament perquè estem en un món neoliberal i aquí el que no es vol és que hi hagi cap mena de regulació. Però és a dir, els poders públics no creieu que haurien de regular, per exemple, certs continguts, certes pràctiques que hi ha en determinats mercats, etc. O s'ha de deixar tot obert i que això és el canvi que pugui... Quan ho han intentat, no ha sortit gaire bé. I posar un exemple molt ràpid és... Sí, però una cosa és que no hagi sortit bé, l'altra és que no s'hagi de fer. Clar, és que no perquè no hagi sortit bé no s'ha de fer. S'han d'explorar noves maneres per fer-ho. Legislar de forma inefectiva és estirar les diners dels contribuents. Per exemple, a Alemanya i a Espanya, a iniciativa dels editors de premsa, s'ha intentat legislar una anomenada taxa Google, i és igual que legisli el que sigui, perquè Google se'n va. Se n'ha anat. Però és que això va ser un error. Axel Springer a Alemanya està pagant. I és un problema que se'n vagi Google? Sí, és un problema que se'n vagi Google perquè està donant tràfic i tots aquests negocis funcionen naturalment del tràfic, és un problema, sí. Jo crec que s'hauria de regular més aviat on paga Google i què paga Google. És a dir, tots estem obligats a pagar els impostos que ens pertoquin. Google, Pujol i els presenten a Microsoft. De totes maneres, hi ha regulacions que sí que funcionen, perquè hi ha aplicacions de Facebook que funcionen fora d'Europa i que a Europa no es poden aplicar, no? Per exemple, hi ha una aplicació que es diu DeepFace, que aplica intel·ligència artificial al reconeixement de cares i que realment ha demostrat ser molt efectiva. I això, Google, pots veure una foto i buscar quines persones surten aquesta foto, que surtin etiquetades automàticament. Això a Europa està prohibit, no els hem deixat implementar aquí, perquè viola la idea de privacitat o la llei de privacitat que tenim aquí. Llavors, sí que es pot legislar de maneres útils, coses que són importants. Per exemple, una altra cosa que és... Per exemple, les notícies falses, no? Sembla que Alemanya també va... Sí. I una altra cosa que s'ha legislat és, per exemple, quan ell ha ficat aquest exemple, no?, de que s'estan empleant big data i algoritmes en casos judicials, no?, o en casos mèdics. Realment aquests algoritmes no saben com funcionen, no? Llavors hi ha un apartat de la nova llei de regulació d'internet de les Nacions Unides, perdona, d'Europa, que inclou el fet que tu realment no tens per què acceptar una decisió que afecta la teva vida i que no saps com s'ha pres. O sigui que realment s'ha de desenvolupar una explicació del que ha fet aquest algoritme abans d'aplicar... Home, clar, és que això és una decisió d'un jutge, això és un algoritme de suport, o sigui que la decisió no canvia. Sí, no, però el problema dintre de la intel·ligència artificial és que és un procés absolutament tan complex que ni els programadors et saben dir en base a què l'algoritme ha pres aquesta decisió. Jo vull dir dues coses. Del tema de la regulació, del tema de la regulació que deia. Per mi hi ha 3 temes bàsics. Hi hauríeu molts.
Primer, regulació europea, si no estem molts. Segon, neutralitat de la xarxa, que és un debat que s'està perdent i aquí hi ha una lluita entre les grandes telefòniques. Perquè, a més, això sí que els Estats Units ho tenen. Han regulat la neutralitat de la xarxa. I la neutralitat de la xarxa és bàsica. És que els paquets no sé, que circulen... Ho regularan en 10 dies, perquè es veu que això l'han revocat i està... Els paquets que funcionen per Explica'm internet... Explica'm què vol dir neutralitat de la xarxa. Vull explicar. Sí. La xarxa és... La xarxa, quan es va crear, quan deien que és plana, i ho és que qualsevol paquet, o sigui, el protocol de funcionament d'internet, tu quan surts d'un lloc no saps per on anirà. Anirà a funció de com va calculant que anirà més ràpid. I, per tant, aquest és el protocol bàsic que funciona a la xarxa i ara els operadors volen poder modificar per on va. Però això té perills, perquè hi ha operadors que són operadors de telefonia i, per exemple, són a la vegada propietaris en part d'un mitjà de comunicació i podrien prioritzar que a ti t'arribi abans la notícia de la seva televisió que una altra. O darte internet a medias. És a dir, ara estan obligats a quan tu et connectes a internet no et poden donar un tros d'internet. T'han de donar tot. La neutralitat de la xarxa també és que quan tu obres un servei, t'ho han de donar tot. Tu has de poder entrar a Facebook, a Twitter, al nou servei que exista. No et poden donar, imagina't una aliança aquí, del Telefónica, con Facebook y Twitter, que todos los que tienen Telefónica solo pueden acceder a estos dos servicios y a un mail. O sigui, saps, la gent limitaria la llibertat. I, per tant, hem de preservar la neutralitat en la xarxa. Per mi, esto es un tema d'agenda que no hem de perdre de vista, perquè ja ho sigui, no, sí que perdem totes les possibilitats de fer a sobre el que sigui, amb llibertat. Perquè, si no, ja són los dos poderes. El económico de los medios y el económico de las redes juntos y ya els ciutadans no decidirem res. I el segon és... Només ho anunciaré, però és complexa. Hem de fer una regulació. L'equilibri entre privacitat i dades, tal com està muntat en la Unió Europea, es decanta tant per la privacitat que no permet generar coneixement entorn de les dades a Europa. I això té un perill més gran. Tot el coneixement de l'anàlisi de dades només està als Estats Units i Àsia. Necessitem innovació aquí perquè, si no, no decidirem res en aquest món. Perquè, a més, la gent que sap de dades se'n va als Estats Units o se'n va a Àsia. Llavors, si no tenim aquí coneixement, no vol dir no estic dient a qualsevol preu, estic dient regular, no estic dient deixar-ho fer tot. O sigui, necessitem generar innovació en tecnologies i en dades en la Unió Europea per poder decidir alguna cosa en aquest món que corre dels algoritmes automatitzats. En això hem d'estar creant aquí coneixement, no només consumint el que es fa, i hem de generar les condicions per tenir els nostres Googles, els nostres Facebooks, els nostres algoritmes i poder estar en aquest equilibri de poders del món, que és molt important. Estem ja en temps de descompte. Javier, quina seria la teva visió de futur d'internet? Què s'hauria de fer per fer-la més democràtica, com a mínim? Què serà internet? I des del teu punt de vista, evidentment. Què serà internet i què és la democràcia? Sobretot el que entenem per democràcia, que és la democràcia representativa, no? És un tema massa complex per ser resumit en poc temps, però jo estic d'acord amb Lourdes. És a dir, hi ha una desconnexió tan abismal entre el poder no només econòmic, sinó també jurídic, i la visió de negoci dels Estats Units i de bona part d'Àsia i de la vella Europa, que tindrem un problema per la propera generació, efectivament, perquè tendim a la sobreregulació en un mercat extraordinàriament fragmentat. Per exemple, la Unió Europea és incapaç de posar-se d'acord amb temes, sembla que està començant, com el roaming o la itinerància de dades. Per què jo no puc veure el Barça a Madrid si em desplaço un dia a Brussel·les simplement perquè l'operadora amb qui tinc contractada les dades té una llicència absolutament territorial quan el món ja no és territorial? Això als Estats Units no passa. Sandra, quina seria la teva opinió? La meva opinió és... Bueno, crec que necessitem això, millor alfabetització digital i després... Realment hi ha gent que està desenvolupant principis deontològics per treballar amb intel·ligència artificial, amb internet, en què es demana que hi hagi més interdisciplinaritat a l'hora de valorar els usos i les aplicacions d'aquests mitjans tan potents. Per exemple, que col·laborin humanistes i gent de les ciències socials que puguin preveure i entendre com els efectes d'aplicar aquests algoritmes a diferents camps. I després demanar que es desenvolupin sistemes per a fer aquests algoritmes i el treball d'aquests algoritmes més transparent. No?
Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies, Javier, Sandra, Lourdes, per haver compartit aquests minuts de conversa, en alguns moments abrandada i tot apassionada, i això està molt bé, i per compartir els diferents punts de vista sobre el que és i el que haurà de ser internet. No? Moltíssimes gràcies, fins una altra. Gràcies. Amigues, amics, nosaltres ens acomiadem de tots vosaltres fins a una propera ocasió. A reveure, adeu-siau.